A continuació, Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui dijous, que és el primer dia de vacances escolars, doncs us volem parlar del Parc Infantil de Nadal, que obrirà portes l'endemà de Sant Esteve, el dia 27 de desembre, i estarà obert fins al 4 de gener, al recinte habitual del Palau Firal i de Congressos de Tarragona. Una cita tradicional, una cita anual, però que, com sempre, ens aporta algunes novetats que avui volem comentar amb la coordinadora del parc, la tècnica de l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona, Jordina Plaza. Jordina, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Com dèiem, la cita és del 27 de desembre al 4 de gener, no? Exacte. I el recinte habitual? El Palau Firal del Palau de Congressos, davant de l'estació de trens, perquè ens entenguem. Com a cosa, a nivell de dates, sí que dic que obrim el 27 a la tarda aquest any. Normalment obrim 27 al matí, aquest any obrim el 27 a la tarda per acabar d'ultimar detalls durant el matí. Què heu preparat per aquesta edició del Parc Infantil de Nadal? Bé, aquest Parc de Nadal, cada any, no?, sempre doncs volem millorar, i aquest any hem fet un parc molt a mida. Un parc, la temàtica central del parc és el circ, i a banda de tot d'activitats de circ, tenim com a novetats que a l'espai exterior hi haurà tot d'activitats d'esport, gràcies a la col·laboració de moltes entitats esportives d'aquí de Tarragona. Hem preparat un parc en el que sigui un espai per gaudir, per compartir en família, per experimentar, per tenir l'oportunitat també de fer activitats de creativitat, no? I una mica amb tota aquesta part més de vessant lúdica, ficar-li aquest segell a nivell d'educació. Us explico una mica què hi trobareu al parc. A l'espai exterior, com deia, hi ha totes aquestes activitats d'esports, en el que hi haurà el Patronat Municipal d'Esports, el Club Gimnàstic de Tarragona, hi haurà el Club de Rugby, el Club de Béisbol a Wolves també. I llavors, a l'interior... I això, perdona, vol dir que els nens i nenes podran jugar? Podran fer algun tipus d'activitat esportiva, sigui de beisbol, de rugbi o de futbol? Exacte. Podran... Ells preparen, a banda de tallers, activitats de tastets i de provar cadascun d'aquestes disciplines. Exacte. Això a l'exterior. I a l'interior, anaves a dir? A l'exterior també hi haurà l'educació viària, com cada any. I a l'interior hi trobem ja, entrem ja en aquesta màgia, no?, del circ. Hi haurà, per una banda, una carpa molt gran de circ, en la que dintre hi podran participar més de 100 persones a la vegada, i està pensada per activitats per compartir, grans i petits. I hi haurà tot de material de circ, malabars, carioques, corda fluixa, xanques, perquè tu puguis entrar i viure, no?, sentir-te una mica com un personatge d'un circ. Com a novetats, a l'interior també hi tenim un trenet elèctric, i tenim també tota la gamma d'inflables, que hi ha com a col·laboradors la colla dels xiquets de Tarragona i la colla jove, i després un inflable per nadons, que estarà obert per tots els costats perquè els pares, per nadons i més petitets, els puguin acompanyar, un inflable per infants així més mitjanets, i una gran pista americana pels més grans. Com a novetat també hi tenim una activitat, que és una activitat que li diem minimons, que és una activitat de joc simbòlic per jugar també petita infància amb família, amb ninos, amb diferents mons, val? Per experimentar. A nivell de tallers i manualitats, aquest any com a novetat, en lloc de fer diferents estants amb un sol, no?, amb un taller cada estant i que cada dia sigui el mateix, hi ha un espai que hi ha quatre tallers, però aquests quatre tallers varien cada dia, de manera que hi haurà una oferta durant tots els dies del parc de 36 tallers diferents, perquè cada dia seran diferents. I aquests quatre tallers estan relacionats més de manualitats, amb el circ, amb el Nadal i amb temes de màgia. A dintre també hi trobareu, com altres anys, a l'espai de la biblioteca Pepita Ferrer, amb una activitat que impulsen ells, una ludoteca molt gran que ens fica la xarxa de centres cívics, també, al Col·legi de Veterinaris. Com a novetat hi participa l'Agència Catalana de Consum, que portarà unes activitats molt xules sobre les joguines. Hi trobarem també les activitats de Matza, que també agraden molt, l'escape room i un taller. Hi trobarem dos activitats que estan vinculades amb els esports de fora, és a dir, Patronat d'Esports i Nàstic també fiquen una activitat a dintre, i que algunes estaran connectades, que això ja us ho explicarem quan obrim el parc, no?, de que el que passi dins ho podràs anar a utilitzar
o a jugar o a tastar a fora. Vale? Què més em deixo? Hem dit el trenet, els inflables, el típic espai de maquillatge de fantasia que sempre hi ha tantes cues i que agrada tant. I també reprenem que això s'havia fet anys anteriors, anys enrere, els dos últims anys, per exemple, no? Un espai d'escenari. Hem ficat un escenari en el que hi ha una programació d'espectacles a diari, entre 2 i 3 espectacles. Aquests espectacles hi ha uns que ens venen finançats per Europe Direct, en el que hi trobarem contes de Cuentropia i també del Joan Rioné. Tenim els espectacles dels Tarraconins, que ens porten a Matza, amb l'Agus Farrer i el Joan Rioné també, amb Genovesa Teatre. I també hi tenim un espectacle que anirà passant cada dia, tant al matí com a la tarda, finançat per Ecoembes i Ecovidrio, amb Còdol Educació, que treballa, perquè un altre del punt que hem ficat, no? Hem volgut ficar molt al punt de mira amb tot el tema de la sostenibilitat i els ODS. Llavors, aquest espectacle també estarà molt relacionat amb tota aquesta temàtica. Clar, totes les activitats d'alguna manera tenen aquesta vessant educativa. Exacte. A banda, com a vessant educativa, no? és evident, no? El parc s'organitza des de l'Institut Municipal d'Educació. Aquest any el que volem és visibilitzar aquells aprenentatges invisibles que cada activitat et pot aportar. Per exemple. Què vol dir? Per exemple, des de les dimensions de connecto, creixo i descobreixo, doncs els aprenentatges invisibles serien, per exemple, el treball en equip, la creativitat, la resolució de conflictes. Llavors, a cada activitat li hem assenyalat una competència educativa, que en tenim 9. ¿Vale? Això és un treball que s'ha fet amb la Fundació Bofill. ¿Vale? Llavors, a cada activitat li assenyalem una competència estrella. Sí? Llavors, cada activitat anirà assenyalada per aquesta competència i la canalla, que això també ho explicarem el dia que l'inaugurem, podrà marxar amb una cosa que podran assenyalar què és el que m'emporto, què he après, no? D'una forma indirecta mitjançant el joc, no? Per ficar en valor l'espai educatiu, que és un espai de lleure i un espai de joc. Déu-n'hi-do. Has dit tantes coses i tantes propostes que m'estava preguntant. Clar, això és pràcticament impossible tastar-ho en un matí o en una tarda, no? Pels nens i nenes. És un parc per anar-hi més d'un dia. Bueno, evidentment, sí. Pot ser que en una tarda o en un matí no tinguis temps i t'agradi tant que vulguis tornar. Això és el que ens encantaria, clar. Per què el circ com a eix central d'aquest parc de Nadal? Vam escollir el circ perquè dona molt de joc. Dona molt de joc tant amb activitats de manualitats, no? de disfressar-me, de crear X element del circ, com per la part aquesta de l'escola de circ, de la carpa de circ, no? que sobretot ens agrada molt pensar activitats per jugar en família, no anar allà com a mare, pare i deixo la criatura, sinó que compartim aquesta estona, no? Ens divertim i aprenem juntes. I pel que fa a les edats, quin ventall abarqueu des del parc i per l'experiència d'altres anys, quines són les franges d'edat d'alguna manera més proclives a participar-hi? Mira, el parc està pensat sobretot per infància, parlo d'infància ara, fins a 12 anys. Val? A partir d'aquí, un nen d'un any tindrà oferta? Sí. Un nen de 3 també? Una nena de 5 també? Hem intentat equilibrar de manera que hi hagi una mica d'oferta per cada franja d'edat i que aquestes que són pensades per la canalla més petiteta doncs que es puguin fer molt en família. Hem habilitat també un espai perquè cada any ho fem això, perquè puguin doncs, canviar els nadons, alletar-los, i també un espai com de descans i de trobada. I crec que hi ha bastant d'equilibri, sí. La canalla que normalment va al parc, les edats, ara t'ho dic així una mica a l'ample, però doncs, bueno, des de 4 fins a 11, no? És com el gruix, 3, 4 fins a 11. Però hi ha bastanta varietat. Clar, sí. Perquè a partir de 10-11 m'imagino que és més difícil perquè ja es fan grans, s'apropen a l'adolescència i després tenim el tema dels mòbils, no? O de la tecnologia en general. Altres interessos, exacte, altres interessos. I amb això sí que és difícil competir, entre cometes, no? Clar, bueno, hem d'acotar, no? Llavors sí que busques l'equilibri i al final l'oferta que hi ha per aquesta canalleta més gran, no? De 11-12, doncs és tota aquesta part esportiva, la gran pista americana, tota la part de tallers, l'espai aquest que us explicava dels 4 tallers, estan pensats perquè
canalla molt petita els puguin fer aquell taller amb la mama, papa, l'adult que l'acompanyi, sí? I que canalla doncs, més a partir de 6-7 anys la puguin fer de forma autònoma i s'adaptarà a les necessitats de cada infant. Uh-huh. És un parc això, pensat molt en adaptar-se a les necessitats, no? Tornem a fer el matí sense soroll el dia 2 de gener, pensat per infants amb hipersensibilitat auditiva, autisme, etc. Cada activitat anirà assenyalada a banda d'aquesta competència educativa amb un pictograma per canalla que necessiti, no?, d'aquest recurs educatiu, pedagògic. I què més? I ja s'ha esmentat moltíssima gent, no?, col·laborant en entitats. No sé si els heu comptat, perquè clar... 16 entitats o institucions, sí. Sí. Diverses de la ciutat, sí, que hi col·laboren. Sí, de la ciutat i per exemple, l'Agència Catalana de Consum, no?, que ve com a, mm-hmm, que ve de Barcelona. Tenim, a banda, si vols, sí, sí, te'ls anomeno, val la pena, tenim, sí, sí, l'Agència Catalana de Consum, tenim l'Associació Trèvor i la Fundació Siurana aportant voluntariat i pràctiques. Tenim la Biblioteca Pepita Ferrer, el Club Gimnàstic de Tarragona, el Club Rugby de Tarragona, el Club Wolves de Béisbol de Tarragona, Colla dels Xiquets, Colla Jove, Col·legi Oficial de Veterinaris, que també porten activitat a dintre, Ecoembes i Ecovidrio, Amatsa, Fundació Siurana, que ja l'he esmentat, el Palau de Congressos, el Patronat Municipal d'Esports, el Servei Català de Trànsit i la Xarxa de Centres Cívics. Clar, gràcies a totes aquestes entitats i institucions, sí, és possible fer el parc. Pel que fa a l'espai, ja fa anys, perquè és un espai tradicional, clar, no sé si des de l'organització el considereu l'ideal o us agradaria que el parc potser estigués en una altre espai de Tarragona, si és que el tenim a disposició, que això sempre és difícil. La veritat que és un espai que ens funciona molt bé, el patronat ens ajuda, no?, a que tot estigui en marxa, tant portem des de la setmana passada muntant, des del dia 11 de desembre que estem començant amb el muntatge, perquè hi ha molta feina darrere perquè el dia 27, no?, estigui tot a punt. I la veritat que és un espai que dona molt de sí, que tenim molta part a l'exterior, que l'interior és molt gran, i la veritat que no és una cosa que ens haguem plantejat. Ja estem contentes amb l'espai. I la gent ja sap que està sempre al Parc Infantil, sí, de Nadal, en aquest espai al costat de l'estació de trens. Jordina, a veure, apuntem, recordem dates i sobretot horaris. Ja has dit que el dimecres 27, l'endemà de Sant Esteve, el parc obre les portes a la tarda, i a partir d'aquí quins horaris fareu? Exacte. El parc és del 27 a la tarda fins al 4 de gener. El dia 31 a la tarda estarà tancat i el dia 1 de gener al matí també estarà tancat. La resta, tardes de 5 a 8 i matins de 11 a 2. Entrades. Des d'ahir... Les entrades ja estan a la venda. Sí, des d'ahir estan a la venda a la web inscripcions.tarragona.cat i es podran comprar també a taquilla in situ amb el següent horari. Els matins de 10:30 a 1 estarà oberta la taquilla, com sempre, fora del parc, allí a la porta d'accés, i a les tardes de 4:30 a 7. Recomaneu fer la compra prèvia d'entrades per assignar horaris, o les entrades, quan es compren prèviament, poden serveixen per qualsevol dia? No, tu quan entres a comprar l'entrada has d'escollir el dia i la franja horària. Ho pregunto per evitar possibles aglomeracions o quedar-te sense entrada, perquè si el parc està ple, si vas in situ a la taquilla, no? Clar, bueno, podria passar. Recomanem que les comprin online per la facilitat, però bé, allí hi ha dos persones fent la gestió de la taquilla que no hi haurà cap problema. I si, per exemple, tu arribes a la taquilla i hi ha molta cua, que a vegades dona el tomb, no?, per la tanca, doncs ja ficarem un cartell amb un QR per dir accelerar, no? No facis la cua i compra-la aquí. Mira, nosaltres animem a comprar-les telemàticament perquè hi ha l'opció i és un recurs fàcil. El que passa és que em sembla que és un tipus d'activitat que s'acaba fent molt a última hora, no? Segurament. Clar, però per exemple, ara ve no sé si el tio voldrà cagar alguna entrada pel Parc de Nadal, no? O el Pare Noel voldrà, sí, portar alguna entrada per Parc de Nadal. Segur que si el Pare Noel o el tio ho fan, doncs ho faran telemàticament, no? I una última qüestió també pràctica. Tots aquests tallers, aquestes activitats que ens comentaves, cal inscripció prèvia? Es pot participar allà sobre la marxa? No cal inscripció prèvia. Tu amb la teva entrada entraràs al parc, se't ficarà una pulsereta, se t'explicarà el funcionament. Què et pot passar? Que vagis als tallers i en aquell moment aquell taller estigui ple i hagis de fer una miqueta de cua, com cada any. El mateix al trenet elèctric o als inflables. O sigui, cada activitat té un aforament
pel que requereix, no? Pel temps de durada i pel que requereix. Sempre pensem activitats de curta durada, de 20-25 minuts, perquè tinguis temps de tombar a lo que a tu t'interessi. No? I a nivell interlàultim, ara sí, quanta gent participeu en tota aquesta moguda i sobretot a nivell també de voluntaris, de monitors, de gent que està doncs, vivint al parc en el dia a dia? Saps que no ho tinc comptabilitzat. I no, o sigui, ara no te diré un número i t'enganyaré, però és moltíssima gent la que hi ha darrere, perquè és que només de gent així directament, no? Des de l'IMET i, no? I contractada com a part de desenvolupar tot el projecte del parc, que et diré que hi poden haver, no sé, 25-30 persones, però és que cada entitat ve amb el seu personal, amb els seus voluntaris i voluntàries, moltíssima, moltíssima. Això t'ho podré dir quan acabem el parc. Molt bé, doncs convidarem a la Jordina el 5 de gener, per exemple, que també és un gran dia per parlar de parcs infantils, en un dia en què més esperem les joguines dels Reis Mags de l'Orient. Però ara, de moment, avui és dijous, com dèiem, avui és el primer dia de vacances escolars, per això avui volem parlar del parc infantil de Nadal, perquè els més petits a la casa i també els adults sàpiguen que el 27, el dimecres 27 a la tarda, arrenca una nova edició del parc infantil de Nadal al recinte habitual del Palau Firal i de Congrés. La Jordina Plaza, que és tècnica de l'IMET, de l'Institut Municipal d'Educació, ens n'ha explicat tots els detalls aquí al programa. Jordina, moltes gràcies, felicitats per la feina i que ara vagi tot molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies a la Jordina Plaza, com dèiem, la tècnica de l'IMET, que aquest matí de dijous ens ha acompanyat aquí al Bon Dia Tarragona i parlant del Parc Infantil de Nadal.